S'acaba l'any i s'apropen dates molt màgiques, sobretot pels més petits. I Valldoreix es prepara amb l'encesa de l'arbre de Nadal. Escolta, molt bé les targetes que heu penjat. A totes demaneu que tinguem uns bons Nadals. Ja, diuen de tot. Algunes diuen que els reis no es perdin. Nosaltres diuen que mengem, molts canelons. Que hi hagi pau. Que aprovem els exàmens. Diu de tot, eh? O sigui que a veure si tots aquests desitjos es compleixen. Bé, ara anem a fer una cerimònia d'un compte enrere. Eh? Anem fent 4, 3, 2, 1, Un arbre molt especial, ja que els alumnes de l'escola Ferran i Clua l'han decorat amb els seus desitjos pel nou any.